La Teresa, que sempre ha estat al meu costat i també ha estat dins l'entitat. Han sigut 43 anys dedicats als gegants, gairebé 2/3 parts del que és la meva edat actual. 35 d'ells vaig estar al capdavant de l'entitat. Sempre hem procurat, allà on hem anat, i així ho deia els companys de la colla, estem representant el nostre poble. Procurem fer-ho bé. I crec que ho hem aconseguit. Els gegants de Sallent es reconeixen arreu de Catalunya i en molts altres llocs. Fins i tot al Japó. Allà van tenir una entrevista amb el governador de Tòquio i li vam presentar el nostre poble. I quan vam tornar, el conseller de Turisme, el senyor Francesc Anull, va fer un escrit a La Vanguardia donant les gràcies a la colla de Sallent i dient que els havíem fet quedar molt bé. Això ens omple d'orgull. Esperem continuar així. És hora de deixar pas a nous companys, a nova gent, a noves inquietuds i a noves idees. Que continuïn amb aquest exemple que jo sempre ja saben que els hi he inculcat i que tinguem gegants per molt temps. Tenim un gran patrimoni cultural. Tenim 4 parelles de gegants, tenim 17 capgrossos, tenim 5 nans i el dimoni. Tot això s'ha de respectar, s'ha de cuidar i tenir-ho en perfectes condicions com ho tenim ara, gràcies a tu. Bueno, gràcies a Déu i gràcies a l'esforç de molta gent. Esperem que això continuï així, que ho sapiguem valorar sempre, perquè si ho mantenim així, nosaltres algun dia marxarem, però els gegants diuen que són joves eternament. I així serà, i així serà. I així, com deia el poeta, ballaran i sempre ballaran. Moltes gràcies a tots per aquest reconeixement i llarga vida als gegants. Avui estem de festa, ja en parlarem un altre dia. Gràcies. Bé, gràcies Josep Maria per tants anys de dedicació, però també si parlem de reconeixements també cal fer menció a tots els portadors i portadores que van fer possible l'arribada dels gegants a Sallent, persones que remaven i feien avançar el fet geganter a la nostra vila. A l'acabar l'acte tindrem un detall per tots vosaltres i a tots aquells i aquelles que hi veu ser, ens agradaria que al final de la mostra vinguéssiu a recollir aquest petit obsequi i fer-nos una foto conjunta. Gràcies també per la vostra contribució. I finalment, i no menys important, també volem tenir un record avui per 2 persones que van contribuir i van deixar un llegat amb les seves músiques i coreografies pels gegants de Sallent. Unes músiques i unes danses que donen vida als balls propis de les nostres figures i que han arrelat i continuaran dins el patrimoni del nostre municipi. Avui, que el Ball de Gegants de Sallent també fa 40 anys, també el nostre homenatge per en Jordi Fàbregas i en Pere Tàcies. L'acte d'avui també és per ells. Gràcies per tot. Gràcies per tot i ara sí, sense més preàmbuls, que comenci la festa perquè, de fet, hi ha tots els convidats, els gegants, però ens en falten uns dels més importants, que són els que avui fan l'aniversari. Que comenci la festa.
és la companyonia de tota la colla. Va ser una experiència viscuda tan amigablement que potser va ser el més important fora de casa que em va passar. Una de les coses més maques va ser poder aprendre de tocar la gralla, que ens va costar, perquè el que és jo em costava molt de bufar, però quan em vam saber i vam veure que els gegants ballaven el que nosaltres tocàvem, va ser una de les satisfaccions més grans que hem tingut. Totes plegades vam estar sempre molt unides i molt contentes de poder veure que tot el poble ens aplaudia també quan tocàvem i entràvem a la plaça del Pare Claret amb els nostres gegants. Això és el que més maco era. Hola, bon migdia a tothom. Com dèiem al principi, les primeres fonts documentals que fan referència de l'existència de gegants a Sallent són de finals del segle XIX i la primera referència fotogràfica la trobem de data de 1914. Sallent va tenir tot un seguit de parelles de gegants en tram de temps molt curts, però la darrera parella que va arrelar i voltar més van ser dos reis, anteriors als actuals. Malauradament, aquests gegants també van desaparèixer. Segons sembla, van ser cremats a mig del runam de l'enderroc de l'antiga caserna de la Guàrdia Civil, a l'entrada del Pont Nou. El fet és que, d'ençà d'aquell fet, no va ser fins l'any 1978 quan Sallent va comptar de nou amb una nova parella de gegants propis, els coneguts actualment com a gegants vells. La seva construcció va ser realitzada totalment de manera casolana i aquest fet va comportar que es jubilessin als pocs anys, ja que el seu elevat pes i difícil portabilitat va acabar fent que els gegants reis arribessin ben aviat a Sallent, concretament 3 anys més tard. Sí, però saps que abans del Bernat i l'Ermessenda, el municipi de Sallent va veure néixer una nova parella de gegants? Què dius ara? Que em deixes ben glaçat. Encara que no ho sembli, els Reis d'Orient van portar el 5 de gener de 1979 una parella de gegants nova pel poble de Cabrianes. I just l'endemà mateix van ser presentats i ballats per primer cop. Ostres, doncs ells també formen part de la història gegantera del nostre municipi des de ben joves. I que no han vingut avui? I tant que sí! El Japet i la Mondeta no s'han volgut perdre aquesta festa i avui els veurem ballar. Passeu a plaça i sigueu benvinguts, gegants de Cabrianes!
percepció que un geganter no deixa de ser humà. Quan has tastat la sensació de ser un personatge de 4 metres d'alçada que tothom mira i sobretot aquella mirada dels nens entre por, sorpresa i admiració, t'ho guardes dins teu i mai més ho perds. Jo sóc geganter de gegantes. El meu alter ego era la Mariona de Sallent, la geganta plovilla. A vegades tenia la sensació de que parlaven sense dins de res i de cop et converties en els seus peus. Però el més fort és que tu hi veus amb els seus ulls i hi sents amb les seves orelles. Ja no ets tu, ets el gegant. Un dels records més entranyables és l'estrena dels gegants de l'agrupació, els dits gegants de Catalunya, el treball i la cultura, i el fet de que el 1 de maig del 88 vaig fer el ball d'estrena de la cultura a dalt a Montserrat. Sabeu que els gegants reis de Sallent se'ls coneix amb aquest nom perquè representen un rei i una comtessa, perquè els darrers gegants que van existir a Sallent també representaven uns reis? I tant que ho saben, però si només fa una estona que ho hem explicat, això. Tens raó, però que no saps que en Bernat i l'Ermessenda van ser una realitat gràcies a la participació de tots els sallentins i sallentines? Ah, doncs això no ho sabia. Doncs ara t'ho explico. L'entitat Gegants i Nans de Sallent, que per cert vam ser un dels primers municipis catalans que vam tenir una associació sense ànim de lucre que gestionés les figures del municipi, va ser la impulsora de la creació d'aquestes noves figures i per fer-ho van organitzar una rifa. Amb els beneficis es va poder finançar la seva construcció i estrena i al cap d'uns mesos l'Ajuntament finalment va decidir que fossin propietat del poble. Com veus, uns gegants sorgits des dels fonaments de la societat per tal que siguin de tothom i per tothom. Saps què? Aquesta història em recorda uns vells amics de la comarca. Bueno, ben bé de la comarca no, perquè fa un temps que s'han independitzat, però que també tenen una història gegantera molt semblant a la nostra. Van tenir uns gegants a finals del segle XIX, tenen uns gegants reis i vells, i us diré més, han visitat en moltes ocasions la nostra vila. De fet, abans que esclatés tota la pandèmia de la Covid-19, van decidir posar-se macos en motiu dels seus 75 anys. Ah, doncs ja sé de qui parles. Del Ferran i la Isabel, els gegants de Moià. Correcte. I mira si tenen semblances amb el Bernat i l'Ermessenda, que a banda de ser els gegants més solemnes de Moià, surten fora de la vila en ocasions molt especials. I avui, excepcionalment i per celebrar els 40 anys, han vingut a ballar. Endavant, gegants de Moià!
El que més recordo de les trobades de gegants era que quan acabàvem el cercaviles ens trobàvem totes les colles participants en una mateixa plaça i en allà ens ajuntàvem totes les gralles a fer un gran temperi. Allà és quan recordo que se'm posaven els pèls de punta i ressonaven les gralles per tots els carrers del poble. Aquesta emoció encara em dura ara quan entro a plaça i sento el caliu de la gent, sento el toc de gralles, veig els gegants quan s'alcen i això em transporta aquests anys que en varen poder formar part. I recordo també molt els nervis que passàvem just abans d'entrar a plaça amb els nans, quan ens calçàvem les 7 petes, ens ajudaven a posar-nos el nan, ens vestien i ens deien 2 minuts i sortiu a plaça. I aquest és un dels records que encara a dia d'avui mantinc, no? La il·lusió aquesta de poder sortir a plaça a fer vibrar tot el públic. L'any 1979, els gegants vells agafaven presència dins de la nostra vila, participant per primer cop a les enramades i, sobretot, en motiu de la Festa Major, van organitzar la primera trobada de gegants de Sallent. Aquest fet va donar peu al famós intercanvi de visites amb altres poblacions. Penseu que fins i tot dins dels intercanvis que feien, els nostres geganters van fer ballar els gegants de Valls amb motiu de les decenals de la ciutat de Valls l'any 1981. Un fet que va ser tot un èxit i va permetre crear vincles amb grups com, per exemple, la família Robafaves de Mataró. I tot aquest intercanvi va permetre que precisament un 13 de setembre de 1981 els gegants reis de Sallent s'estrenaren amb llurs convidats d'honor. Sí, però el mal temps va fer que aquell dia, una mala jugada, de fet, el mal temps ens va fer una mala passada, això volia dir. I tot es va acabar fent dins de l'embalat. Podem dir que allò va ser un fet anecdòtic, però el que sí que podem afirmar amb molt d'orgull és que gràcies a l'arribada d'en Bernat i l'Ermesenda i l'organització de les primeres trobades de gegants al municipi, a Sallent han ballat figures de gran prestigi, com els gegants de la ciutat de Barcelona, els del Pi, la família Robafaves de Mataró, els de Vilafranca i Sant Pere de Ribes, entre molts d'altres. Ostres, Déu-n'hi-do, Això avui dia seria molt difícil de veure, De fet, uns altres gegants que són una mica més joves que els nostres protagonistes, però que també costa molt de veure fora del seu municipi i que han vingut avui, són el Víctor i la Maria, els gegants vells d'Artés. Sabeu que Artés és un dels municipis amb els quals la població de Sallent ha fet més intercanvis geganters? Doncs avui tampoc podien faltar en aquest aniversari. Benvinguts, Víctor i Maria, gegants d'Artés.
Doncs t'he de dir que vam tenir una experiència molt bonica, va ser una colla molt unida i que ens ho passàvem molt bé tots plegats. I no sé què més dir-te, que era una unitat com si fóssim una persona. Escolta, així doncs, els nostres gegants reis, els de tots els cellentins i cellentines, són unes de les figures més posicionadament geganteres arreu del territori? Ostres, de veritat que m'ho estàs preguntant? I davant de tanta gent? Val, sembla mentida que no sàpigues el que tenim a casa. Mira, només t'esmentaré algunes de les fites més importants i fets històrics que han tingut els nostres gegants i la seva colla. Estàs a punt? Fes. Van participar en el Festival Cultural organitzat amb motiu de la inauguració del primer Congrés de Cultura Tradicional i Popular Catalana, a la inauguració dels Mundials de Futbol, a les dues trobades internacionals de gegants de Matadepera als anys 82 i 92, a la cerimònia inaugural dels Jocs Paralímpics. Van guanyar els 2 primers premis del concurs de gegants de Molin de Rei, d'escultura i de ball de gegants. Han viatjat al Japó, a Maó, a Saragossa, a Narbona. Han apadrinat diversos gegants, com per exemple els d'Avinyó, els de Balsareny, els de Callús. Vale, agafa aire. Val. I pensa que em deixo un llarg etcètera de coses, Però ja te les aniré comentant més endavant. Perquè no us penseu que tots són flors i violes. Els nostres gegants han passat llargues temporades on els ha costat, i els costa molt, trobar unes bones esquenes que els vulguin fer ballar. I per això, moltes vegades, la seva activitat s'ha vist apagada o amb poc moviment. I tal com diu el poeta Joan Maragall, els gegants són joves eternament. Els membres de l'associació no ho són, i per això és molt important el relleu generacional. Doncs no podem permetre que els gegants de tots els cellentins i cellentines quedin tancats al seu local. Amb això estic d'acord amb tu. I amb altres coses també. Bé, sense gegants els nostres carrers no tindrien color per les enramades, per la festa major, i això fa pensar una mica. Sallent som un dels pobles de la comarca amb més història gegantera, però no tots els municipis van ser tan pioners com nosaltres. Només cal veure els nostres veïns de Sant Fruitós, que no va ser fins gairebé a les portes del segle XXI quan el fet geganter va sorgir a la població. Certament, però de quina manera més gran van sorgir? El Sala i la Ricardis són uns senyors gegants. Doncs mira, avui també han vingut, i com tota la resta, d'una manera excepcional, perquè ja veureu que les seves grans dimensions fan que siguin uns gegants cars de veure fora del municipi. Endavant, gegants de Sant Fruitós!
Sallent som una vila amb un gran potencial cultural i els gegants són una de les entitats que més representen allò que ens fa sentir part d'una cultura compartida, de la cultura popular del nostre poble. Els gegants de Sallent fa més de 40 anys que estan fent bategar les places i els carrers en totes les jornades festives en les que han participat. I això, sallentins, ens ha d'omplir d'orgull que unes figures, unes insígnies com són els gegants arreu del país, nosaltres a Sallent podem presumir de tenir un repertori de gegants ampli, de categoria, majestuós i en què moltíssima gent de la nostra vila hi ha participat al llarg d'aquestes dècades, en el que al llarg d'aquest temps s'han forjat amistats, s'han forjat grups de persones compromeses amb la cultura sallentina i que per tant això s'ha de posar en valor. Moltíssimes gràcies i per molts anys més. Sallent, municipi geganter per excel·lència, també ha estat l'aparador del món geganter català des dels seus inicis i en l'actualitat. En aquests 40 anys, podem dir que a banda de ser els primers pobles on una associació gestiona les figures, vam ser dels impulsors del tornavisita. Sallent va ser seu i bressol de la creació i fundació de l'Agrupació de Colles de Geganters de Catalunya, federació que agrupa a una gran majoria de colles geganteres del territori. Hem assolit ser la primera ciutat gegantera de Catalunya i la 7a Fira del Món Geganter, donant-se la casualitat que tots dos actes van celebrar-se els dies 12 i 13 d'octubre dels anys 1985 i 2013 respectivament. Com dèiem, Sallent, municipi geganter per excel·lència. No, si encara semblarà que haurem avançat els de Manresa i tot. Home, no et passis, Però no et pensis. Tots els municipis són viles geganterament referents. Cadascuna ha assolit les seves fites, però Déu-n'hi-do. De fet, tant Manresa com Sallent podem dir que som els únics municipis de la comarca, a dia d'avui, que hem organitzat la ciutat gegantera de Catalunya. Doncs a veure si s'anima ben aviat algú més. El que està clar és que, davant de tots aquests històrics i havent compartit tantes coses amb els nostres veïns i amics de Manresa, ells tampoc podien faltar en aquest aniversari. I ves per on ho faran amb els seus gegants nous. Benvinguts, gegants de Manresa!
que des de molt petit m'han agradat els gegants. No sé per què sempre m'ha interessat tot aquest món. Només sé que quan veig ballar els gegants reis de Sallent, en Bernat i la Rosenda, m'emociono molt i penso quan els podré portar jo. Avui tampoc podem oblidar-nos de les figures més entremaliades i que també han format part d'aquests 40 anys dels gegants de Sallent. Estem parlant dels nans i els capgrossos. En tota la història gegantera del municipi i amb les diferents parelles que hem comptat, sempre els han acompanyat un grup de capgrossos. Tenim fins a 17 capgrossos que, encara que no ho semblin, també han aconseguit grans fites en aquests 40 anys, com participar a la Fira de Mostres de Barcelona o a les diferents trobades de capgrossos de Catalunya. I qui no recorda veure'ls ballar dins de l'embalat de Festa Major el dia que van estrenar-se els Gegants Reis? El fet és que el grup de capgrossos va veure's ampliat a l'any 1983 amb la creació de 3 nans, el Bufó i la parella d'avis catalans. Per acabar de completar el grup, un any més tard foren estrenats els nans feudals i el dimoni, que per cert, enguany ha ressorgit i ha agafat una personalitat que ha vingut per quedar-se. I quina esvalotada tindrem per despestar cada any la Festa Major. El cas és que els nostres nans també són una referència dins de Catalunya, especialment per la seva dansa, la seva coreografia i perquè són obra de l'escultor solsoní Manel Casserres i Boix, igual que totes la gran majoria de figures de l'entitat. Aquesta sempre la dansen en moments molt excepcionals, com poden ser les enramades per Carnaval o la Festa Major. I avui, per celebrar els 40 anys dels Gegants Reis, també ens la dansaran. Endavant! Des del meu punt de vista, els gegants de Sallent tenen molta importància des de dues vessants. Per un cantó cal tenir en compte, penso, la tradició gegantera que els envolta. No hem d'oblidar que Sallent va ser la primera ciutat gegantera de Catalunya i és per aquest motiu que quan es parla de Sallent, la gent que estem vinculats al món geganter i tot, sabem que allà, aquí a Sallent, va haver-hi tot l'inici
de l'agrupació de colles de geganters de Catalunya i també de tot l'associacionisme que ha anat continuant al voltant dels gegants. A part d'això, els gegants de Sallent són els típics gegants reis, és a dir, que el Bernat i l'Ermessenda són unes figures imponents i que demostren molt bé l'estil escultòric del mestre Casserres Boix i sense cap mena de dubte són unes de les seves obres més rellevants. Evidentment, la resta, els nans, gegantons, els gegants fillols són unes figures, penso, molt característiques que quan vas a una trobada de seguida els identifiques amb Sallent, però el Bernat i l'Ermessenda són unes figures excepcionals i és una molt bona notícia que celebrin els 40 anys, per molts anys. Anys que han donat pas a que la família gegantera de Sallent s'anés fent gran, potent i sòlida. 40 anys on el Bernat i l'Ermessenda també han vist néixer els seus fills, en Guillem i l'Eulàlia. Ella, una bonica princesa de palau, i ell, un jove príncep aficionat a les activitats de lleure pròpies de l'època. El seu naixement va ser el dia 10 de setembre del 1988 i apadrinats per En Treball i Na Cultura, gegants de l'agrupació, aquell mateix dia va sorgir el grup jove de la colla de gegants de Sallent i el seu ball propi, les balladetes. Aquestes figures van servir per tal que els gegants reis de Sallent acabessin de consolidar el conjunt geganter i la seva presència en actes tan importants pel municipi com les enramades o la festa major. Fins i tot, en els moments més fluixos de la colla, els gegantons s'han encarregat de representar el municipi allà on han estat convidats. I precisament per aquest fet, el Guillem i l'Eulàlia necessiten persones joves i les seves famílies amb ganes de fer-los remenar les faldilles, per tal que el fet geganter de Sallent no torni a decaure mai més. Que el batec dels nostres gegants estigui ben viu, com a mínim, mira que et dic, 40 anys més. I tant! Fa 40 anys va començar la relació entre Sallent i el taller Casserres. En aquell moment, Sallent va confiar en nosaltres per construir una parella de gegants i posteriorment la realització de la resta de figures. Ha estat un orgull per al taller contribuir a la dignificació de la vostra festa. S'ha aconseguit crear un seguici divers, majestuós i elegant. En 40 anys de relació s'han materialitzat molts projectes i s'han creat uns lligams personals molt forts i bonics, plens d'anècdotes i bons moments.
Estem agraïts a la colla perquè sempre ha confiat en nosaltres per la conservació i millora de la imatgeria. Us desitgem un feliç 40è aniversari i una bona festa major. Mira, tu, ja tenim substituts. Sí. Hola. Bé, en Bernat i l'Hermessenda arriben als seus 40 anys amb una llarga trajectòria a les esquenes, acompanyats durant tota la seva història pels seus fills Eulàlia i Guillem, pels gegants vells i els nous Gaspar i Mariona, pels capgrossos, pels nans, per totes i tots els que han format part d'aquest camí. El fet gegantí cellentí es converteix una vegada més en un punt cabdal del nostre municipi, posant dansa, música i color a les nostres places i carrers. Malgrat estiguem celebrant aquest aniversari d'una manera totalment diferent a com ens agradaria, degut a la crisi sanitària global, estem satisfets de ser-hi, de comptar amb tots i totes vosaltres, que una vegada més, quan els vostres gegants surten al carrer, hi sou. És per això que volem agrair-ho de la millor manera que sabem fer, interpretant i ballant el Ball de Gegants de Sallent. Una dansa que continua ben viva i que els gegants, els vostres gegants, ens faran gaudir per posar el colofó final a l'acte. Una vegada més, gràcies per ser-hi. Sobretot, no deixeu de gaudir dels vostres gegants, els gegants de tots. Amb tots vosaltres, el Ball dels Gegants de Sallent.
commemoratiu dels 40 anys dels Gegants Reis de Sallent ha estat organitzat pels Gegants i Nans de Sallent amb la col·laboració de l'Ajuntament. Ha comptat amb la participació dels Gegants de Cabrianes, Moià, Artés, Sant Fitós de Bages, Manresa i els nostres amfitrions, els Gegants i Nans de Sallent. Un fort aplaudiment! La música ha estat a càrrec de la Cobla Berga Jove, a qui volem agrair la bona predisposició i la magnífica interpretació de tots els balls. I també volem agrair a la Flora, Martí, Ruth, Leo, Oriol, Bernat, David, Cessa, que són els testimonis que hem anat sentint després de cada ballada. Gràcies per ser-hi i molt bona festa major!